Em podries fer valoració dels resultats de les eleccions i fer-me alguna proposta de mesura que hauria de prendre el govern? A veure, valoracions poques. Més enllà del que ha dit tot de manera majoritària el poble de Catalunya, tinc poc a dir. Estic d'acord amb el que ha sortit. I llavors de valoracions, home, que posin intel·ligència, que hi posin il·lusió i que treguin una mica el país d'aquest atxucar que on estem. Bé, jo valoro positivament el que la gent hagi participat, que semblava que hi hauria més abstenció. I llavors, bueno, en principi, el resultat a mi em sembla positiu en el fet de que hi hagi una majoria que pugui governar sense moltes hipoteques. I bueno, el que crec que, evidentment, un cop s'hagin situat, el que haurien de fer és intentar, evidentment, en la mesura del que puguin, treure'ns de la crisi, però no sé si serà possible, almenys a curt plaç, però almenys que ho intentin. Doncs crec que el resultat de les eleccions era previsible i crec que ha passat el que fàcilment es podia esperar, i com a mesura, doncs, bàsicament contenció, que se sàpiguen administrar els pocs recursos que crec que hi ha de la manera més òptima per tothom. Jo estava convençuda que sortiria sí, és més, crec que es veu un govern amb una majoria àmplia, que no estigui compromès per altres forces polítiques, i espero que surti president, que no hi posi moltes traves. I propostes? No ho sé. Això ja no ho sé, perquè no sé què fa falta per crear nous postos de treball. No? Però bueno, m'agradaria que anés endavant l'economia d'una vegada. Convergència i Unió és el millor que podia sortir. Jo penso, eh? No sé. Ho veig així. M'esperava més participació i el que passa que ja està bé, és un toque per la gent que no ha anat a votar. Però, bueno, no és el que jo esperava. Bueno, el resultat de les eleccions és un càstig a el que hi havia, no? I la gent és intel·ligent i si no funciona s'ha de canviar. Una proposta és que poder tots haurien d'apoyar una mica més al govern en què entra. Sigués aquest o sigués un altre, no? Si no hi ha un apoio de tota la gent, sembla que difícilment en sortirem. Senyir-se el cinturó, bàsicament. Home, invertir en l'educació, racionalitzar tot el que és l'administració pública, que aquí se'n estreny el cinturó de mala manera. Home, el resultat de les eleccions ha estat... era necessari que fos com el que ha sortit, no? I necessitem un canvi tant a nivell d'economia com a nivell social, i està bé donar beneficis, però és necessari equilibrar una miqueta la balança per a la gent que no té feina. I buscar solucions, és a dir, pues, intentar pues, que la gent pugui aprendre oficis nous, que la demanda de les empreses és diferent de la que s'està buscant ara, o que la gent que està a l'atur doncs no, per això no troba feina, perquè les empreses necessiten altres coses. I jo el que demanaria al govern és que fessin curs perquè la gent aprengués a fer nous oficis i perquè a mi se sentís millor a l'hora de poder treballar, tenir més ofertes. Que s'acabi la crisi, això, el primer, que facin alguna cosa perquè passi la crisi i, no sé, que millorin una mica les condicions de vida. Se t'ha acudit alguna idea de com fer-ho? Ni idea, si no se'ls ocorreix a ells, que és la seva feina, a mi ni idea, no ho sé. Home, el resultat de les eleccions jo crec que és... ja tocava un canvi, perquè de la manera que estava tot, un canvi ha de ser bo. L'educació està molt malament, l'economia està molt malament, el treball està molt malament, però l'educació és un punt molt important. Jo crec que aquí està bastant fluixeta la cosa i han de ficar-se bé perquè és el futur. I han de ficar una mica més de diners. Jo sé que no n'hi ha, o no n'hi ha per el que no volen que n'hi hagi, però l'educació és important.